Un record que m'agrada molt contar és que vaig participar en el grup de Generació Espontània d'Azalea i ahir vam construir una barraca sostenible i recorda molta estima, sobretot en els últims moments, que ens quedàvem tots estos junts, fins a les tantes, construint la casa, sopant junts, i va ser un record molt bonic. Per tal de fer-ho tot, s'ha de tindre ganes, el primer, i s'ha de treballar tots els dies. Jo m'he passat moltíssimes hores en la universitat, en la biblioteca, on siga, però sobretot hi ha que fer el que a tu t'agrada, perquè si estàs fent el que t'agrada no te va molestar quedar-te fins les 10 de la nit a la universitat, perquè si no, no traus el treball del dia següent. I sí, sobretot també poder també donar un espai a la vida social, perquè jo això m'he donat compte, que si tens un poc d'espai de vida social vas arribar a tot molt millor.